Hola a tots i totes i benvinguts un dia més a Fem Esport. Avui, com cada dilluns, analitzarem tot el corregut en el futbol regional, tant en preferent com en primera i segona. I en concret, en preferent hem tingut un cap de setmana de luxe, de deu ple de victòries entre els equips de la comarca de la i sobretot el d'un de d'ells, el del club de futbol Gandia, que amb molta contundència i amb un joc d'una altra categoria, és a dir, d'una categoria superior, va vèncer 0-4 front al club esportiu Xàbia. Parlarem de també tindrem eh, la firma del nostre professional futbolístic i, evidentment, farem l'anàlisi de tot el que ha regut en este cap de setmana, com dèiem, en el futbol regional. Sense deixar-ho més enrere, Comencem, fem esport. I comencem analitzant la grandíssima victòria del club de futbol Gandia front al club esportiu Xavi. Es presentava un partit d'eixos que agraden a l'afició entre dos equips que estan intentant donar-ho tot i que són clars candidats a estar en la part alta de la, de la taula classificatòria. I el club de futbol Gandia va demostrar que és el millor candidat per a pujar a tercera divisió esta temporada. 0 a 4 guanyaven els de Adrián Ferrandis en un partit en el que ho tenia pràcticament tot. Gols, un joc espectacular de categoria superior i a més la porteria 0 per als blanquiblaus. Obria el marcador Guerrero, exjugador del Xàbia i ho feia a més amb un dels grans gols de la vesprada. Això era el minut 44 després d'una primera part on els dos equips estaven fent un tu a tu però que dominava, evidentment, el conjunt blanc i blau. I en la segona part arribava el gran joc blanc i blau, el gran joc del club de futbol Gandia, que en el 61 demostrava Álvaro, que també era exjugador del Xàbia, que està en un grandíssim estat de forma. Posava el 0-2 després, dos minuts després Mauro Melo, Mauro Melo feia el gol de la vesprada el gran gol de la vesprada per a posar el 0-3 i ja en els últims minutets Eh, Francesc Vidal posava el 0-4 en el 83 per a donar peu, a, això sí, a un dels enfados, a un dels cabrejos d'Adrián Ferrandis i és aquesta relaxació quan el marcador i el partit estava resolt per part del club de futbol gandia relaxació que, com dic, enfadava Adrián Ferrandis i ho demostrava en les seues declaracions que sentim a continuació. Tots els partits tenia que treballar-los, eh, fàcil és quan acaba el partit i veus el resultat i a més les ocasions que has tingut, pues, al final de París un partido fácil, pero es fácil tres, ¿no? Atimula ese over pases. La primera parte creo que saben sentir cómodos, saben sí. tenido muchas montón pero el partido ha a 0-0 y por acción la te te podían complicar el partido. ¿no? La verdad es que estoy muy contento porque ha hecho al final un partido muy completo. Creo que es el mes completo de la temporada, tanto en fase ofensiva como en la defensiva. Y si fique un pero es que, que no me agrada, ¿no? Que el equipo se relaxe y es deberes ganar en 0-4, pero pero el equipo ha venido a en intensidad, hemos comenzado a conceder, no hay anat tan alto en la presión como Sagrada, y, y es algo a corregir, ¿no? que nosotros no podemos perder la, la seña de identidad de China en, en un partido vaya en cara a que bache a 0-4. Sí, sí, el, el no baixar en la intensidad, el, el pendremillos de decisión, sobre todo en, en la zona final de, del i y, y lo que te dije, el, el no baixar el ritmo, ¿no? igual que bache a 0-4, es que. és que mantenir, no? Tens que mantenir la intensitat perquè al final el futbol viu viu d'això, no? D'equipos en en bones dinàmiques i si tu no pots perdre la dinàmica, no pots consentir que avui te facin un gol en un partit que, que no te'l tindrien haver fet i bueno, per sort no mos l'han fet, però tenim que millorar en aquest aspecte. I també analitzem les paraules d'un dels protagonistes de la vesprada. Es tracta de Guerrero, el que va obrir la llauna en este partit anotant el 0-1 i sobretot perquè evidentment el seu ex-equip és el Xàbia, on la temporada passada va ser el màxim anotador de l'equip de Xàbia, i que venia a Gandia com un dels grans candidats a ser el davanter titular. No estava passant per bons moments i en este partit, justament front al seu exequip, es va demostrar que és un grandíssim davanter. Sentim les seues paraules. Bueno, el partido era difícil. Aquí, en el campo del Javea, sabemos que los puntos es complicados a sacarlos. Pero estamos en la dinámica que llevamos las semanas anteriores, muy serios, con las ideas muy claras, y con, y con ganas de seguir así. No otro y otro ahí muy contento por el gol, evidentemente. I la felicitat completa per a la comarca de la Saffort va arribar també als altres dos partits que es disputaven entre els nostres representants. La Unió Esportiva Tavernes guanyava, això sí, amb remuntada inclosa, front a la Unió Esportiva Calp, en un partit en el que ho tenia pràcticament tot. Els balleros dirigits per Edu Revert venien amb els fantasmes de les dos últimes derrotes en les dues últimes jornades de la competició, i a més en el minut 60 rebia un gol en contra para posar el 0-1 al marcador. Finalmente, el gran goleador Vallero, Adrián Sabater, Fella que es pegar a la vuelta al marcador. i finalment s'aconseguirà la gran remuntada amb gols al 70 i al 77 per a que el Tavernes de la Vidigna es posicione tercer en la taula classificatòria, com ara veurem, hi ha cinc punts de líder, que és el club de futbol Gandia. Això el Tavernes i, la, i el club esportiu La Font també aconseguia una grandíssima victòria, 1 a dos, front a un dels rivals que més en forma està ara mateix en el grup quart de regional preferent, com és l'Olleria. Un gol de Joan Blanes als 9 minuts i un altre al 70 de percha posava el 0-2 al marcador i ja finalment als últims minuts l'Olleria anotava el 2-2 final per a que el Club Esportiu La Font d'Alberto Gregori es proclame ja fora de la zona de descens i estiga més còmode que mai per a buscar el seu objectiu, que és la permanència, així, en regional preferent. I ahí tenen tots els resultats de la jornada número 14 del grup quart de regional preferent, victòria importantíssima del Contestano front a l'Atlètic Benidorm, ahir tenen el 0-4 també del Club de Futbol Gandia front al Xàbia, el 2-1 que analitzàvem del Tavernes front al Calp, i una victòria també sorpressiva per el mal estat de forma del Pedreguer, com és el de la Nucía 2-1 que guanyava com dèiem, front al Pedreguer. I això seran els partits del dissabte. El diumenge teníem més jornada amb la victòria 3-0 del Sueca front al Mureu. Veuen les seves pantalles també 1-2, el partit de la Font front a l'Olleria. 2-0, este sí és important, guanyava l'Ontinyen 1931 front al Racing Benidorm i l'altre candidat també ha estar en 3 de d'art. 4-1 guanyava el Denia front a un dels rivals de la part baixa de la taula com és el Racing del GMC. Tots aquests resultats donen la taula classificatòria que veuen a les seues pantalles. El club de futbol Gandia que està líder eh, indiscutible amb 28 punts, seguit per l'Ontinyent amb 24, el Tavernes de la Veidigna i el el Denia, és dos empatats a punts amb 23, i així ve una de les parts més importants, i és que els dos primers són els que jugaran el playoff d'ascens a tercera, i ara mateix el club de futbol Gandia està a 5 punts d'eixa Tavernes, que en aquest cas és el tercer classificat. Això diu una altra cosa, i és que el 2021 el club de futbol Gandia l'acabarà segur com a líder del grup quart de regional preferent. Això en la part alta de la taula. En la part baixa també tenim un altre dels nostres representants, com és la font, que va en la posició número 13 fora de la zona de descens, que són els tres últims classificats. A més, ho fa amb dos punts de diferència. Del següent, que és el Contestano, que està amb 11 punts, i hi ha molta diferència del Racing del GMC, que és penúltim, i del Atlètic Benidorm, que és el colista amb 7 punts. Per tant, jornada redona per a tots els representants de la nostra comarca. I per analitzar tot el corregut, este cap de setmana, avui estrenem secció amb la firma de Jesús Moratal. Hola a tots, soc Jesús Moratal, i a partir d'ara estaré així amb tots vosaltres per a donar la meva opinió des d'un punt molt particular de lo que ha estat la jornada lliguera dels equips del nostre àmbit de cobertura. Reprenent la, la jornada 13 de, de competició lliguera després del paró Coper en resultats eh, molt bons per als nostres representants. Eh, tots van treure els seus resultats en victòries. El Gandia, per la seva banda, va guanyar 0-4 fora, un camp complicat com el de Xàbia el Tavernes va poder guanyar també enfront al Calp i així també contra el pronòstic el, el, la Font va poder sumar una victòria en un camp complicadíssim també com és el de l'Olleria eh, la veritat és que el resultat fa que el Gandia continue en la part alta de la, de la classificació que baix si el meu punt de vista crec que costarà de baixar d'ahir afortunadament perquè l'equip està en, molt potent i l'equip està molt, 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 convençut del que està fent el tema de, del Tavernes pues, doncs, continua continua apretant, posant complicat els equips d'Ontinyent i Gandia de la part de dalt i en cas de la Font, pues una victòria que sap eh, molt bé per, perquè, bueno, perquè serà un rival molt complicat i, i el fa del joc de descens. El que han de fer és, tots tres, eh, reprendre la pròxima setmana, la jornada 14, els seus partits per a consolidar aquestes victòries, la Font eh, té un partit eh, de, la seua, de la seva lliga, podem dir, eh, a casa, que hauria de guanyar per a fer aquests tres punts d'olleria, i el Gandia un partit complicadíssim a, a Adenia, perquè sabem que està molt, molt a prop i de, de, no sumar els tres punts es comprimiria més la competició i el Tavernes, pues, evidentment, si vol seguir en la part de dalt, també no pot despenxar-se i ha de sumar els seus partits eh, per victòries. També analitzem, evidentment, tots els partits del futbol regional més proper a nosaltres, com són els partits de primera i segona regional. Així tenen els resultats d'esta jornada en primera regional en el grup 7. El Daimús, que continua en aquest periplo i amb l'objectiu clar de la permanència amb el seu nou entrenador, Llorenç Mellado, que ahir afronta un dels grans candidats a l'ascens, com és el club de futbol Cullera. En l'altre de partit, sense representants de la Safor, l'Alfaz del Pi rebia una gran pallissa de l'Altea 2 a 7 i el Benissa, així sí, guanyava 1 a 0. Benissa, recorden, eh, un dels grans equips d'este grup 7 de primera regional, guanyava per la mínima a l'equip d'Enrique Cunyat, de Quique Cunyat, que canviava també, que entrava nou eh, com a entrenador de la Unió Deportiva Portuarios d'Isarp de fa escasses setmanes i que bueno, no ha aconseguit fer la revolució que s'esperava. Caïa la Unió Esportiva Portuarios d'Isarp, de l'equip del Grau, 1-0, frontal, Benissa en eix moment complicat que estan vivint els grauers. En l'altre partit del dissabte 4-0 guanyava el Benita Chey front al Gorgos. Era un, dol de, un, de, un duel de titans entre dos equips que estan lluitant per estar en la part alta de la taula classificatòria. Ara veurem esta classificació. En els partits del diumenge més equips nostres. L'Oliva, la Unió Esportiva Oliva de Marcos Estruc, caia front al Polop. Sorpresa el que passava amb Polop perquè la Unió Esportiva Oliva de Marcos és un dels grans equips també i un d'aquests que sempre, sols per la història de l'Oliva, de l'equip Blavet, eh, s'espera que estiga ben fort i guanyant tots els partits. No ha pogut ser este cap de setmana i caia 3 a 1 Frontal Polop, el que sí que es el auténtico candidato de la comarca de la Afor en regional, en primera regional, es el Real de Gandía. Este cap de Semana, en ese derby comarcal entre el Real de Gandía y el Racing Rafael Cofer, acababan guañantes realeros en el Juan Peiro, 2 a 1, el equipo dirigido por David Martí. Por David Martí Frontal Racing eh, Rafael Cofer. equip que saben dirigir Tatín. El, el Real de Gandia, ara ho veuran, està entre els candidats a l'ascens al regional preferent. I el vell en, el, en la seva visita al Cervantes caia front al pego d'Àngel Ayón 3 a 2. Esta és es la taula classificatòria, ahí veuen com l'únic candidat de la comarca de les Afores el Real de Gandia que està amb 21 punts, a més amb un partit menys que el Benissa i sols està a 3 del líder. Per tant, és l'únic per ara candidat dels equips de dalt, que veuen que té un tall clar en el quint classificat, el Gorgos Club de Futbol, que té 20 punts i ja se'n va al Polop amb 16. La resta dels equips de la comarca estan en la zona baixa, des del 9, que és l'Oliva, amb 12 punts, frontal Xeraco, que aquesta setmana més descansava i tan sols porta 3 punts i entre eixe grup, entre el noveno, com diguem, el nove, que és l'Oliva, i l'últim, el Xeraco, estan la resta d'equips de la comarca de la Safor. Estos són els resultats de primera regional. Anem a conèixer els de segona. I així està el grup 11 de la segona regional on estan els nostres representants de la comarca de la Safor. 1, ca... 1 a 2 caia el Redrà, fronta al Villalonga, en este derbi comarcal. ja saben que este grup està ple de derbi sempre de la nostra comarca per la gran quantitat d'equips que estan representant nos jugadors com deèiem caia al Benedrà eh, fronta al Villalonga, la Unió Deportiva Beniopa que sempre està de dolç i guanyava 3 a 0 front al Piles Club de Futbol. En un dels partits que no tenia ningú dels nostres representants, 3-0, guanyava el Pedreguer frontal, Lluixent, i el Safor Club de Futbol, sempre candidat a l'ascens, guanyava amb molta contundència, 6-1, frontal, Beniarbeig. El Rotova també aconseguia una victòria, 2-4, front al filial de Cullera un dels equips, les coses com siguen més fluixos d'esta categoria i l'Atlètic Lavall, el nostre representant de la zona de la Valldigna també caia derrotat i amb molta contundència, 1 a 5 front a l'Orba, estos eren els partits del dissabte i en l'únic partit que es disputava ahir diumenge, l'Almoines el colista d'este grup 11 de segona regional també eh, perdia el seu partit 0-2 Frontal Berger i així quedava després d'esta jornada la classificació en el grup 11 de segona regional. El Safor Club de Futbol que després d'esta victòria es posa líder empatat a punts Frontal eh, i Ugent, els dos amb 27 recorden, el gran candidat, com dèiem, a l'ascens a primera regional, precisament, el Safor Club de Futbol és un dels equips que acaba de descendre esta temporada. Després, hem d'anar fins al Beniopa, cinquè classificat, però ja amb 21 punts, 6 de diferència entre el primer i el cinquè, que és el Beniop. El Villalonga, sèptim, l'Atlètic La Vall, eh, octau, i el Conde, el Club Deportiu Conde de l'Alqueria de la Contesa, que este cap de setmana descansava i està allà en mitja taula just eh, amb 15 punts. Rotova amb 14 en dècima posició, Benir el 12 amb 14 punts, el Piles amb 10 punts, aquest equip eh, que sols fa dos tempos que està viu en el seu equip amateur i ja com a colista, com dèiem, la Unió Deportiva Almoines que tan sols eh, ha empatat un partit en tot el que portem de temporada, la resta de partits són derrotes i d'ahir que sol es porta un punt en el seu casiller. A estos són els resultats de primera i segona regional d'este cap de setmana entre els representants de la comarca de la Safor. Fins així tot l'anàlisi de lo corregut este cap de setmana en regional preferent en primera i en segona regional. Gran cap de setmana, sobretot en preferent, amb ixe ple de victòries, la més contundent, la del club de futbol Gandia, recorden 0-4 front al Xàbia, i que dormirà Passe el que passe líder el final d'este 2021 i evidentment començarà l'any del seu 75 aniversari de la millor forma possible, com a líder del grup quart de regional preferent. Nosaltres ens despedim avui, demà tornem a fer esport amb tot l'anàlisi del bàsquet de la nostra comarca. Una forta abraçada i fins demà.